Seria confirmat. No disparis a l'arbre de Nadal. No, digue'ls alto foc, alto! No, alto el foc. Que som nosaltres, digue'ls. No, perdona'm, agafa'm a 15, 0, 1, 5. Hòstia puta! Papa Oscar al prop d'aquí d'on... Que no sentiu que es disparen? Sí, bro, t'avidat. Sí, però els tenim davant. És on tiren. $2.40, nois, 2.40, un contacte, vigileu, podrien haver més. Esteu tots bé? Sí. Endavant, Wolf. Wolf, torna a estar... Rebut, sí. Torna a estar actiu? Què vol dir? No sé, això... Doncs interroga'ls-hi. Què vol dir això? Tots alto, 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 al terra, al terra, al terra. Contactes. Vale, Xana, digue'ls que necessitem suport immediat a Bravo 2, just a Bravo 2, a la casa. Vull que la borrin del mapa, amb missils. Hi ha dos contactes a l'esquerra, Copos, a la teva esquerra. Copos, a la teva esquerra. Vale, nois. Joder. Nois, endarrere, tornem endarrere, fum i endarrere, nois. Fum i endarrere. Necessitem una passada de míssils just a Bravo 2 entre la casa, canvi. Fum i endarrere, tots, fum i endarrere, nois. Per on t'hem vingut, fum i endarrere, vinga. Roder. Frac. Nois. Fum i endarrere, seguiu corrent. M'han tocat. No, segueix-te moguent, Roder, segueix-te moguent. I en perites cap aquí en mi, cap a la teva dreta. Cap aquí en mi, ràpid, ja. Vale, nois, aquí, trinxeres, qui tingui pala, trinxeres, ja. Me pregunta posició, Wolf. Que rebentin la casa 1591 break 07. de B... Vale, que rebentin la casa de B2. Sí, la resta, amagueu-vos ja, tots. La nostra posició estem a darrere d'unes pedres... Danger close i punt. Danger close. Perites, estira't al terra darrere una roca. Roder, vine aquí corrents, aquí a la teva dreta i estira't al terra, que això explota. Estic al sud de dalt de la cadena, quasi bé. Roder, collons, què fas dret? Vine cap aquí. Cancela-la, Windows, cancela. Al terra. Estem acabant la trinxera, tio. I on te cony va, Wolf? Els dic ara o espero que ataqui? De la seva... Hombre, Ara. Iuhu. he dit missils, però bueno. I això què és? Això no cau, Ara. Bueno. Què ha passat? Se m'ha bloquejat. Mira, hem fet explotar un caixer d'armes i tot.